vaig arribar a l'assistència primària, la radiologia feien, era electroradiologia, que en deien, i feien unes, com el que fa unes fotos, unes radiografies, les entregaven als pacients perquè estiguin a veure els metges. I nosaltres ja, a l'època de Fermi, vam fer el que és la radiodiagnòstic, fer dictàmens de radiografies, mirar si les radiografies tenen patologia o no. A l'Institut Català de la Salut, en publicacions de coses que fan, em va ensenyar un terme que encara m'agrada més, que vocació i servei públic. Cuidar vol dir que nosaltres cuidem els pacients que venen aquí. També els cuidem respecte a la radioprotecció, perquè no se'ls irradia més, perquè les proves estiguin indicades. Però també cuidem els metges de família, perquè amb la feina de radiodiagnòstic nosaltres donem suport als metges perquè puguin fer diagnòstics correctes. Els metges de família, quan visiten, tenen radiografies, tenen dubtes, consultes, etc, etc, el tenir possibilitat de tenir un especialista en aquesta matèria que estigui disponible.